Molt bon dia, senyores i senyors diputats, mitjans de comunicació, públic assistent. Benvinguts tots a la sessió extraordinària del plenari de la Diputació Provincial, celebrada avui donada l'urgència d'assumir alguns dels punts que al llarg de la sessió anirem analitzant. Té la paraula el senyor secretari per a la lectura del primer dels punts. Sí, es la lectura y aprobación del acta de la sesión anterior que se corresponde con la celebrada el pasado 29 de julio del 2014. Ha estat a l'abast dels grups i entenem que de no haver paraules sol·licitades podem someter la votació. Vots a favor de l'acta. Unanimidad, señor presidente. Dono lectura al segon dels punts des de l'àrea de presidència i promoció. Es el dictamen de aprobación del inicio del procedimiento de declaración de lesividad del acto administrativo y el dictamen de la comisión es favorable por unanimidad. Señor Salvador, te hablo. Sí, muchas gracias, señor presidente. El 24 de junio, en el pleno del 24 de junio, vino el tema de la subvención al Ayuntamiento de Sacañet, que solicitó y obtuvo una subvención de esta diputación, y en aquel momento se aprobó con los informes técnicos desfavorables y el voto en contra de Compromís y del Partido Socialista. Entonces dijimos que entendíamos que con los informes técnicos desfavorables no se podía aprobar dicha subvención. Ahora se tiene que hacer un dictamen, iniciar un procedimiento de declaración de lesividad de acto administrativo para defender los derechos de la Diputación. Vamos a estar ahí defendiendo los derechos de la Diputación, pero aquellas lluvias traen estos lodos. Muchas gracias, señor Balachina. Muchas gracias, señor presidente. Efectivamente, Sacañet pedía una pequeña ayuda y lo justificó algún día tarde. Se estimó, entendemos en este momento que no era conveniente, pero lo de presentar tarde las justificaciones, como en las próximas semanas se verá, no es solo cosa que sucede a un ayuntamiento en concreto, ha sucedido a muchos y esta diputación ha tratado de atender siempre a todo el mundo, sean administraciones públicas o sean entes de carácter social. Sometré a aprobació el dictamen. Vots a favor. Unanimidad, señor presidente. Donen lectura al tercer dels punts des de la Comissió d'Infraestructura. El punto siguiente es proposición, aun cuando el pleno es extraordinario, igualmente procedería a ratificar la inclusión en el orden del día, toda vez que el dictamen es posterior a la convocatoria. En cualquier caso, el punto dice aprobación definitiva del plan de mejora de eficiencia hídrica. El dictamen de la comisión es favorable por unanimidad y se quiere dar cuenta de secretaría de un error de carácter aritmético que se ha detectado por parte de cooperación, de manera que en el punto dispositivo segundo, donde dice 21 actuaciones, debe decir 20 actuaciones. Corresponde en primer lugar votar la urgencia. Com sempre, la votarem d'este punt i de qualsevol dels que durant el transcurs de la sessió ho requeriré. Vots a favor de l'urgència? Unanimidad, senyor presidente. Respecte del dictamen, senyor Bou. Moltes gràcies, senyor president, senyors i senyors diputats. En el pla d'eficiència hídrica, que com bé és l'aprovació definitiva, ja hem dit en reiterades ocasions, es quedaven fora i es queden fora 33 municipis en aquests moments. Pràcticament és un 40% de tots els que ho han sol·licitat i el que volem manifestar des del grup socialista és que, tot i que el nostre vot serà favorable, com ja hem dit en reiterades comissions i en l'aprovació provisional, sí que m'agradaria incidir en el tema que estudiaren la possibilitat que cap municipi dels que ha quedat fora acabi no fent aquesta inversió en un tema hídric tan important. És a dir, sabem que el pla d'eficiència hídric és un pla molt important, com jo crec, i hi hauria que qualificar-lo al nivell d'un pla provincial, l'única diferència és que en aquest cas, lamentablement, hi ha hagut municipis que s'han hagut de quedar fora. Jo crec que no ens podem donar per satisfets tots quan, insisteixo, en una infraestructura tan vital com és el poder o extraure o almacenar o abastir l'aigua, hi ha municipis que es queden fora. La reconsideració que sí que els faria és que, sent que és un pla 2014-2015, de la mateixa manera que en el pressupost del 2014 s'ha fet un increment en la partida pressupostària de 400.000 euros, als 700.000 inicials, doncs que en el 2015 fagueren el que corresponguera per a que, insisteixo, cap municipi es quedara fora d'una infraestructura tan important com és aquesta. Gràcies. Senyor Folgado.
Sí, moltes gràcies, senyor president. Senyor Bou, jo li agraïs que en la seva intervenció hagi anunciat el vot favorable a aquesta resolució del Pla d'Eficiència Hídrica, algo del que ens tenim que celebrar tots, i també celebre que hagi sigut més comedit que el dia que va fer la roda de premsa parlant d'este mateix tema, que crec que no va estar tan encertat i va portar una línia, crec que més dura i més crítica en la gestió que la Diputació i aquest equip de govern ha fet d'aquest Plan d'Eficiència Hídrica, que com ja he recordat en moltes ocasions, cal entendre'l no com un fet aïllat, sinó dins aquest plan està dins d'un seguit de polítiques que busquen acabar amb els problemes d'emergència d'abastiment d'aigua potable en els municipis de la nostra província i també fer un treball important de prevenció. Per això, esta casa, vostè parlava de que demanava que s'incrementara aquest plan, avui ho ha tornat a fer, i com vostè mateix ha reconegut, aquest equip de govern ja ha incrementat aquest plan. Aquest plan naixia en 1.400.000 euros, 700.000 euros pel 2014, 700.000 pel 2015, i la voluntat política d'aquest equip de govern va ser la d'incrementar dins de les nostres possibilitats per intentar atendre el major número de municipis. Però com deia, vostè no va estar massa acertada en aquella roda de premsa perquè parlava o intentava en les seues paraules dir que la Diputació deixava sense atendre a municipis que estaven patint un problema d'abastiment d'aigua potable. I això vostè sap també, com nosaltres, que és fals, que no és el que la Diputació està fent. La Diputació, ja que vostè parlava de percentatges, atén a través d'aquest pla de garantia d'abastiment d'aigua potable al 100% dels municipis que així ho sol·liciten a través del pla d'emergència. També la Diputació no tan sols ha volgut quedar en actuar sobre el problema, sinó que, com li deia abans, ha volgut també fer un treball important de prevenció. I la Diputació ha fet uns plans d'eficiència hídrica municipals personalitzats per a tindre una radiografia de quina és la situació real en la província i en cada municipi, i això ho han fet al 100% dels municipis que ens ho han sol·licitat i a cost, per supost, de la Diputació. I d'aquest treball que hem fet en el 100% dels municipis, el resultat és que 20 d'aquests municipis s'encontraven en una situació que nosaltres hem considerat greu, en una gravetat alta dins de la resolució, i hem atès el 100% d'aquests 20 municipis destinant 700.000 euros per cometre les obres que permetiran a aquests municipis no tindre un problema ni a curt ni a mig plaç. Però si això no ens ha semblat prou, hem destinat 1.100.000 euros als altres municipis que tal vegada no tenien una gravetat alta en el problema de l'abastiment d'aigua potable, però sí era necessari començar a donar passos ferms per fer una gestió més eficaç de l'aigua potable. Però si això no fos suficient, també hem volgut, per la voluntat política a la que vostè deia que aquest equip de govern no tenia, també vam voler, per aquesta mateixa voluntat política, que per primera vegada els plans provincials estiguem vinculats a uns plans d'acció i bonificàrem en el 50% aquells municipis que destinaren els seus plans provincials a obres d'eficiència hídrica. I s'ha sigut la voluntat de l'equip de govern que vostè ha dit que ha faltat. Hem ajudat i estem ajudant els municipis a través del pla d'emergència en 600.000 euros, a través del pla d'eficiència en 1.800.000 euros i a través dels plans provincials. Este equip de govern al que vostè detecta una falta de voluntat per ajudar a aquest problema destina, i aprova avui, espero també en el seu vot favorable, 2,5 milions d'euros per actuar de forma immediata on hi hagi un problema i per a treballar de la mà dels municipis per a previndre problemes futurs. El 100% del que avui o demà pot tindre un problema hem actuat, i en els altres un treball preventiu important en el que no anem a parar, perquè la voluntat, com sempre ha demostrat el nostre president, és el de tindre aquests plans per ajudar sempre als municipis. Avui n'aprovem uns, però com saben els plans d'emergència se mantindran oberts per a que quan isca un problema a la nostra província la Diputació estiga puntual per atendre aquest problema. Moltes gràcies, senyor Bou. Senyor Folgado, en la contestació que m'acaba de donar està la seva pròpia contestació. És a dir, li va pareixer dura la roda de premsa? No. El que és dur és veure com municipis en necessitats importants es queden fora. Vostè diu, atenem el 100% dels problemes. El 100% dels municipis que han presentat un projecte en el Pla d'Eficiència Hídrica no han estat subvencionats. És a dir, no diguéssim el que no és, és a dir, diem la realitat. I després una altra cosa, quan vostè diu que s'ha atès en funció de la gravetat, en moltes ocasions haurien de mirar les bases per les que s'acaba.
realitzant les puntuacions als municipis, perquè tal volta ahir també tindríem algo que dir tots, vale? Una per la dificultat d'aixes bases, l'altra per com moltes vegades s'assenyala unes franges costeres que per a res ho són, i en moltes altres ocasions com problemes que estan catalogats per a uns municipis com a una problemàtica alta, en altres la mateixa situació és mitja o inclús és baixa. És a dir, reviseu tot, mireu tot, per això jo l'insistixo, és a dir, el més solidari d'aquest pla seria que cap municipi es quedara fora. Li ho torno a repetir. I després una altra qüestió, hi ha una altra qüestió. Si després de 20 anys hem de mantenir permanentment plans d'emergència, és que durant aquests 20 anys moltíssimes coses no s'han solucionat. És a dir, pot hi haver una cosa, pot hi haver un cas puntual, però tants casos puntuals no. També li vull manifestar. I després diu, la subvenció, a més, va acompanyada del 50% en l'increment als que s'acollisquen al pla d'eficiència hídrica en els plans provincials. No, als que s'acollisquen no. En aquells que se'ls otorga la subvenció del pla d'eficiència hídrica. Els que no se'ls ha otorgat, ells han perdut. El pla d'eficiència hídrica per a fer-se millora en infraestructura hídrica i, a més, han perdut, per supost, el 50% d'increment de la part de subvenció dels plans provincials corresponents si l'ha ajuntat al pla d'eficiència hídrica. És a dir, no. No és així. Hi ha municipis que directament aquesta infraestructura no la podran fer, però ja no la podran fer en aquesta legislatura, ni el 14 ni el 15. Ja directament, si el 16 torna així o l'equip de govern que hi ha el 16 decidís fer un pla més potent, doncs potser se podran acollir els que s'han quedat fora i uns altres. Però si no és així, hi haurà gent que aquests dos anys des de l'altre no ho tenen solucionat. I per cert, la rapidez en el que ha sigut l'elaboració i otorgament de subvencions també deixa molt que desitjar. Al ple del 17 de juliol estàvem comentant que s'aprovava perquè els municipis el mes d'agost i el mes de setembre poguessin anar. Probablement l'obra potser no es pot licitar ni a gener de l'any que ve, en els plaços que s'està marcant. Moltes gràcies. Senyor Folgado. Moltes gràcies, senyor Bou. Si vostè tenia intenció de modificar les bases perquè creu que no eren les més adequades, ha arribat molt tard, no tard, sinó molt tard. Haguera tingut l'oportunitat i l'ha tinguda i no ho ha fet de plantejar totes aquestes millores que vostè ara, l'últim dia, fora de temps i quan anem a aprovar aquest plan, planteja com a solucions a un plan que, com li dic, va servir i va ser molt útil. Vostè ha volgut pegar-li la volta una altra vegada. Vostè defèn que la Diputació no està ajudant a qui té un problema. I això no és cert. La Diputació està ajudant i arriba puntual en aquest pla d'emergència a tots els que han tingut un problema, siga Vilafranca o siga qui siga. El que té un problema, la Diputació està responent a través del pla d'emergències, el pla de garantia d'abastiment d'aigua potable. I a banda, com li he dit, obrim aquesta segona línia, que és la línia de fer un treball preventiu, que és la línia d'intentar que a poc queden menys problemes, intentar que hi hagi municipis que en el temps no acaben patint un problema d'emergència. I en aquest camí, aquest és el camí que la Diputació avui enceta i que posa damunt la taula en 1.800.000 euros, ampliat per el mateix equip de govern per la seva voluntat d'arribar a més municipis. I això és el que vostè no vol veure, perquè evidentment el que li interessa és dir que alguns se queden fora. La prioritat que s'ha marcat no és altra que l'atendre les necessitats. Mire, ara en aquesta llista no, però en l'anterior, i dic que no perquè ha sigut l'Ajuntament de Vilafranca el que ha decidit renunciar, en l'anterior, el primer, pese a que no compartíem aquesta solució per a Vilafranca, el primer per a aquest equip de govern va ser l'equipament de la Parreta 6. I això va ser la nostra prioritat, pese a que el president havia alertat a vostès mateixos en diferents preguntes que aquesta no era una solució per a aquest municipi. I nosaltres l'únic que hem fet és, sabent en aquesta radiografia, en aquests plans d'eficiència hídrica municipals que hem fet, saber quines són les necessitats, quines són els passos, i de la mà dels alcaldes i de la mà dels ajuntaments anar donant-los. Jo celebro, com li dia, que vostès vagin a votar favorablement. No ho haurem fet tan mal quan aquest vot va a reafirmar la gestió que en matèria d'eficiència hídrica aquesta casa està fent. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sometem a votació el dictamen del punt número 3. Vots a favor. Unanimidad, señor presidente. Dono lectura al punto número 4. Proposición a aprobación definitiva del Plan Provincial de Obras y Servicios 2014-2015. El dictamen es favorable por unanimidad. Señor Bou.
Bé, en quant als plans provincials, també anticipo que el vot, evidentment, serà favorable, i antes, diu, no ho haurem fet tan malament, jo crec que la meva exposició li ho he deixat prou clar, és a dir, 53 municipis sí que s'hauran beneficiats del plan, 33 no, li torno a repetir. Pues en aquest cas, en el cas dels plans provincials, el que passa, en concepte general, al final analitzes tota la legislatura i tornes a estar com sempre, és a dir, resulta que ha sigut la Diputació de la legislatura 2011-2015 i el seu president Javier Moliners passarà com el president que menys ha invertit en els plans provincials de la història democràtica d'aquesta casa. Podeu mirar-ho, podeu sumar-ho, és tan fàcil com això. A més, es produeix un altre problema, i és el següent. Els plans provincials pel 2014 se va aprovar en els pressupostos del 17 de desembre del 2013, si no recordo mal. Se me pot anar el cap a la fetge. Des d'entonces, fins ací, sabeu que hem sigut persistents en preguntar quan eixirien els plans, perquè a més molts municipis ho preguntaven, preocupats, pensant ja que efectivament passaria el que ha passat. És a dir, s'acabaran licitant un any després. Jo crec que la gestió, en aquest sentit, també és prou millorable. És a dir, i no estic dient que ho facin fatal, no ho he dit en cap moment, he dit que és millorable, i ho torno a repetir, és prou millorable. Moltes gràcies. Senyor Folgado. Moltes gràcies, senyor president. Li donaré algunes xifres d'aquesta tan nefasta gestió i d'aquesta inversió tan curta que diu vostè que se fa. Avui el que estem fent i el que anem a fer, ja va dir vostè també en el seu vot favorable, torna a dir celebre i se vot favorable, demostra que aquesta casa en aquest tema també està gestionant bé, és aprovar 297 obres. 297 obres que van a suposar una inversió de 14 milions d'euros, de 12.225.000 euros, sumant a les obres que hem aprovat abans dins del Pla d'Eficiència Hídrica. Aquesta casa avui només en aquests dos punts està aprovant 351 obres en una inversió, com es deia, de 14 milions d'euros, dels que 10 estaran subvencionats per la Diputació Provincial. Algo que va a generar una creació de llocs de treball del voltant de 1.200 persones en la província de Castelló. I aquesta és la gestió nefasta que vostè acaba de dir que fa aquest equip de govern, que ha fet uns plans provincials novedosos, uns plans provincials que per primera vegada eren bianuals, una cosa que el 60% dels municipis han optat per aquesta opció, demostra que anem en la línia que els municipis necessiten i demanden, uns plans provincials que van a tindre una aportació, com li ha dit, important per part de la Diputació, que van a impulsar 12 milions d'euros en obres, uns projectes que els ha redactat i que ha estat a la disposició de l'Ajuntament, la Diputació, per evitar costos també als ajuntaments. Per tant, jo crec que el que han fet en els plans provincials és adaptar-nos a les necessitats dels municipis. I avui no tan sols aprovem aquestes obres, sinó també per evitar aquests problemes que vostè alertava dels plaços, el que aprovem avui també és augmentar aquests plaços per tal que aquesta casa, que està executant, com li he dit, i executarà de la mà dels ajuntaments prop de 400 obres, tinguin els ajuntaments totes les facilitats del món per a dur-les a terme. Entendrà vostè que s'està gestionant molt, i jo entenc que molt bé, portem 4 plans en gestió a la vegada, en moltíssimes obres, els alcaldes així ho reconeixen, i vostè també parlava de la capacitat d'inversió. Estic convençut, el president ja li ho va dir algun dia, estic convençut que vostè mateixa en el seu municipi no té avui la mateixa capacitat d'inversió que tenia fa uns anys. Igual li passa a aquesta Diputació, el que sí que sé és que aquesta Diputació destina els diners perquè li siguin el més profitosos als seus pobles. Espero que vostè també faci el mateix. Senyor Volta, la paraula. Gràcies, senyor president. A veure, quan m'està dient la capacitat inversora, s'està confundint totalment, és a dir, està confundint les coses. A veure, esta diputació que inverteix quasi 3.600.000 en convenis singulars, si me diu vostè que la capacitat de diputació s'ha reduït perquè hi ha menys recursos, pues no s'ha reduït perquè hi ha menys recursos, s'ha reduït perquè els recursos s'han decidit destinar a altres llocs. I ara a continuació vindrà una modificació de crèdits. La partida que es dona de baixa és de la dels plans provincials, 1.331.000 euros.
A veure, vostès mateixes estan contradient. Senyor abogado. Com vostè sap, aquesta reducció que se propicia en els plans provincials és perquè aquesta casa, com li he explicat abans, dins dels plans provincials, va vincular dos plans i va vincular i va anunciar unes bonificacions a aquells que s'adheririn o destinaren les seues obres a alguna de les obres compreses en els altres plans. Per això, per responsabilitat del que devia fer aquesta casa és pressupostar, fer una estimació del que podrien estar demanant els ajuntaments en el cas que tots sol·licitaren aquesta bonificació del 50%. No és que aquesta casa estigui estalviant-se ni un euro o retallant-li ni un euro a el que els plans provincials tenien que tindre, sinó que el que està fent aquesta casa és simplement recuperar aquest excedent que s'havia posat per cobrir aquestes bonificacions que havíem anunciat i que els municipis, alguns han volgut optar a d'elles, altres no ho han fet i, per tant, ara jo crec que en un bon criteri el que es fa és redistribuir cap a final d'any aquests diners que se van pressupostar de més, no per calcular mal, sinó per també atendre i s'anunci que nosaltres havíem fet, entre altres coses, per a generar obres d'eficiència hídrica de les que antes vostè volia traure pit o ens demanava més esforços. I se ha sigut un esforç i el van pressupostar també en el nostre pressupost. Moltes gràcies. Sometem a votació el dictamen. Vots a favor. Unanimidad, señor presidente. Con lectura al punto número 6 de la Comisión de Hisenda. Dictamen, aprobación del expediente 2/2014 de modificación presupuestaria del organismo autónomo Escuela Taurina de Castellón. El dictamen del Consejo y de la Comisión Informativa de la Diputación es favorable por mayoría. Podrás someter a votación el dictamen. Votos a favor. En contra. Abstenciones. Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular, el voto en contra de Compromís y la abstención del Grupo Socialista. Con lectura al punto número 6. Es un punto de dación de cuenta, en este caso del informe conjunto de intervención tesorería de morosidad referido al segundo trimestre del 2014. Tiene la palabra el señor Balachina. Muchas gracias, señor presidente. El informe trimestral de morosidad, que es uno de los que esta casa tiene que dar cuenta, como el resto de administraciones locales, para juzgar la evolución de su conducta económica, viene a decir que con los criterios nuevos, el retraso en el pago a proveedores, con el criterio que se ha impuesto en los últimos meses para todas las administraciones locales, es decir, desde que los técnicos confirman que el servicio ha sido prestado correctamente o que el bien ha sido entregado de forma adecuada, el periodo medio de pago es de 7 días. Serían 3 días... y 6 horas en el caso de las inversiones y casi 8 días en el caso del gasto corriente, una media de 7,1 día. Se han hecho frente a 1.509 pagos en estos 3 meses de los que hoy damos cuenta, con un importe presupuestario de 3,1 millones de euros y por tanto habiéndolo hecho en un tiempo que cabe felicitar y agradecer a todos los servicios técnicos de la casa que podamos haber pagado en 7,1 días de media. Done lectura, señor secretario, al segundo punto, también de dación de cuenta. Sí, es también de dación de cuenta y es, en este caso, del estado de ejecución del presupuesto de la Diputación y sus organismos autónomos y de la información a remitir para el cumplimiento de las obligaciones contempladas en la orden del Ministerio de 1 de octubre, por la que se desarrollan las obligaciones de suministro de información previstas en la Ley Orgánica 2/2012 de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera, referido en este caso al segundo trimestre del 2014. Tiene la palabra la señora Balachina. Muchas gracias, señor presidente. Lo que viene a decir el informe de intervención y de tesorería es que hay 3 criterios adicionales al de morosidad por los que se nos evalúa al conjunto de administraciones públicas. Estos 3 que se da cuenta en este punto es la capacidad de financiación o la estabilidad de la Diputación Provincial, la estabilidad presupuestaria. Y lo que arroja es un cálculo de que esta Diputación tendría en este año 122 millones de ingresos y 116 millones de gastos y, por tanto, una capacidad de financiación de 6.589.000 euros. Es decir, la situación sería de estabilidad presupuestaria y no de inestabilidad, que sería la situación preocupante, cosa que afortunadamente no se ha dado. El segundo de los criterios es el de endeudamiento, que viene a decir que la Diputación está
en el 57% de deuda sobre el techo legal de 110 que establece la normativa actual. Y el tercero es la regla del gasto, es decir, hay un compromiso con la Unión Europea de respetar unos techos máximos de gasto y la Diputación aquí estaría rozando ese máximo de gasto. Faltarían tan solo 116.000 euros para desbordar la regla del gasto. Supone que cualquier modificación, cualquier actuación adicional que hagamos por encima de los 116.000 euros obligaría a restar partidas porque no habría, a pesar de que disfrutamos de un importante remanente de tesorería, no tendríamos capacidad para gastar más que los 116.000 euros que restan hasta el límite del gasto para seguir cumpliendo la regla del gasto como en la actualidad sucede. Por tanto, los tres criterios, el de regla del gasto, el de deuda y el de estabilidad presupuestaria, según los técnicos, son positivos. Bueno, muchas gracias. Dono lectura, señor secretario, al punto número 8. Proposición, aprobación del expediente 6/2014 de modificación presupuestaria en el presupuesto de la Diputación Provincial a través de suplementos de crédito y créditos extraordinarios. El dictamen es favorable por mayoría. Señor Garra, tiene la palabra. Sí, gracias. Esta es una modificación que se utiliza con el exceso de recursos previstos en los planes anteriores y, por tanto, al no haber sido solicitados en su totalidad por los municipios, lo que hacemos es reutilizar esos recursos para poder hacer cosas adicionales. Como bien decía anteriormente Héctor Folgado, la puesta en marcha de esos 14 millones de euros y casi 297 obras que se ponen en marcha a partir de hoy con la aprobación definitiva, estimando casi todas las alegaciones, permite un excedente. Ese excedente, y en el debate ha salido de qué hacer con ese excedente, fue sugerencia incluso del propio Héctor y del presidente poder haber atendido a un mayor número de municipios en el plan de eficiencia hídrica, que es un plan novedoso, reglado, por el cual el 100% de los ayuntamientos ser atendidos hasta el techo previsto. ¿Qué sucede? Que aun siendo una buena cosa tratar de aumentar ese crédito, como ya hicimos antes de resolver esta orden de eficiencia hídrica con 400.000 euros, es técnicamente lo que planteaba el señor Bou, un imposible. Técnicamente se nos dijo que una vez resuelta la orden de ayudas y, por tanto, conocidos los beneficiarios, no era posible utilizar ese dinero. El 1.300.000 euros que damos de baja para poder acondicionar la carretera de la Magdalena, el Deser del Espalmes, en término municipal de Castellón, Ciudad y de Benicàssim, que no es posible, una vez resuelto, atender a un mayor número de municipios que lo que la consignación presupuestaria prevé. Por lo tanto, aún con la mejor intención, la pretensión socialista era un imposible técnico. De hecho, para ejecutar con inmediatez, que es lo que pretendemos, ejecutar al máximo del presupuesto, esta hubiese sido una buena solución porque ya existía una valoración previa de cada uno de los proyectos y nos evitaba todo el proceso de tener que sacar una nueva orden con procedimientos de publicidad para que se presentasen el resto. Pero, como digo, aun queriendo, no es posible una orden resuelta después de ser resuelta, ampliar su dotación presupuestaria antes de la resolución sí que es posible. Una vez resuelto ese planteamiento, digo, aún bien intencionado, es impracticable. Y lo que ha hecho la Diputación es encontrar tres pequeñas actuaciones y una de mayor envergadura en busca de una mayor seguridad y comodidad creo que es el entorno de unos 18 kilómetros, para poder llevar a cabo su acondicionamiento dentro de este mismo año 2014. Moltes gràcies, senyor Bou, segon torn. Bueno, només una qüestió per al·lusions, és dir, senyor Barrachina, a veure, quan nosaltres diem falta de previsió, la falta de previsió ve donada del moment en què se recibixen els 87 projectes del Pla d'Eficiència Hídrica, es decidís incrementar la partida en 400.000 euros, en aquell moment ja s'hauria pogut decidir incrementar la partida en el total del Pla d'Eficiència Hídrica, evidentment. Senyor Barrachina. No es así. Nosotros, de hecho, hemos podido hacerlo hoy, y usted pide que se haga hoy, porque en este momento tenemos un sobrante,
un excedente de 1.331.000 euros que se ha puesto de manifiesto con la aprobación de estas 351 obras que había dicho el señor Folgado. Pero se pone de manifiesto ese sobrante hoy, con la aprobación definitiva. Y hoy es el momento de poder disponer de ese dinero. Los 400.000 euros que adicionamos en su día fue dinero que lo que hicimos fue, como lo comentamos en aquella modificación de créditos, de ahorros, de intereses y de gasto corriente, pudimos obtener 400.000 euros. El sobrante tiene lugar hoy. Hoy es técnicamente imposible, insisto, aprobar esa modificación de créditos, porque no hay posibilidad de modificar una orden que ya ha sido definitivamente resuelta y, por lo tanto, es imposible. De hecho, le digo que es imposible, me podía suscitar alguna duda si no se hubiese planteado, pero es que se planteó en el momento de resolver definitivamente los planes, se planteó por parte de la Presidencia y director Folgado poder seguir atendiendo municipios que habían hecho la solicitud de eficiencia hídrica y se determinó que técnicamente no era posible. Lo que había que hacer era lanzar una nueva orden y por tiempos era impracticable. Una nueva orden que podíamos haberla aprobado hoy, con publicación para que se presentasen y con evaluación de nuevos proyectos, hacía imposible tener los proyectos concluidos y justificados en este año. Por tanto, era imposible. Y luego las previsiones no son previsiones nuestras, son los propios ayuntamientos los que los deciden. Aquellos que tienen problemas de agua urgente, tenemos además de esa orden una orden adicional, también novedosa, que atiende proyectos de emergencia, además de que evidentemente entre las obras de los planes provinciales podían haber, si era una obra entendida como indispensable, haber podido hacer ese uso también para las aguas. Por tanto, aprobándose hoy 351 obras y habiendo otras que trimestralmente se aprueban con motivo de abastecimiento hídrico, pues es impensable que un ayuntamiento pueda decir que su obra no ha sido atendida, porque han sido atendidas todas las obras, lo que todo el mundo en todas las obras, en todos los planes, no cabe, porque los recursos, como usted bien conoce, son recursos limitados y, por tanto, se llega hasta el final de la obra. Y el hecho de que hayan cuestiones de necesidad hídrica, sí, pero no es un problema de planificación, es un problema que le sucede a la provincia de Castellón, a la de Teruel, a la de Tarragona y a la de Cuenca. Si no llueve, problemas hídricos no estarán resueltos nunca, es decir, siempre se sucederán problemas hídricos adicionales. No creo que sea una falta de previsión, o no creo que usted diga que es una falta de previsión que un alcalde suyo haga el sexto pozo en el mismo sitio, llevando décadas. Por tanto, no es un problema solo de hacer seis pozos en el mismo sitio, es un problema de que si no llueve tendremos que seguir ayudando y atendiendo a los ayuntamientos con estas nuevas órdenes del Grupo Popular y con cualesquiera otra que tengamos la posibilidad presupuestaria de implementar, porque indudablemente las necesidades de agua no dependen solo de la previsión municipal o de diputación, sino también de la climatología, y en eso todavía nosotros tenemos poco que decir. Estem en segon torn. Sobre el tema de votación, el dictamen, votos a favor, en contra, abstenciones. Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y Compromís y la abstención del Grupo Socialista. Dono lectura al punto número 9. Proposición, aprobación, expediente 5/2014 de modificación presupuestaria en el presupuesto de la Diputación Provincial a través de suplementos de crédito y créditos extraordinarios financiado con el Fondo de Contingencia. El dictamen es favorable por unanimidad. Sometemos a votación el dictamen. Voto a favor. Unanimidad, señor presidente. Don lectura al punto número 10. Proposición, aceptación, renuncia de don Francisco Martínez Capdevila a su condición de diputado provincial. Señor Nodeu, que había vengut, té la paraula. Gràcies, senyor presidente.
Celebre que tota la corporació, incluït el senyor Martínez, coincidim en que davant de la dimensió i la gravetat de les imputacions que pesen sobre el diputat, l'única eixida digna sigui la seva renúncia, però no puc ni vull renunciar a una brevíssima reflexió. Jo estic molt orgullós del treball que ha fet Compromís a Borriol destapant aquesta operació, però em preocupa molt que ni l'Ajuntament de Borriol, i ho dic perquè el senyor diputat i actual alcalde de Borriol era regidor d'Urbanisme en aquell moment, ni esta casa hagi tingut mecanismes suficients per detectar aquestes coses. Crec, senyor president, que aquesta casa, si més no, hauria d'implementar sistemes d'autoavaluació en 360 graus per evitar que una cosa similar pugui passar en el futur. Moltes gràcies, senyor Clover. Molt bé, gràcies, senyor president. Bueno, confesso que l'ordre de les intervencions és curiós. Jo crec que en este punt número 10 lo previsible, bueno, lo previsible ja no ho sé si és la paraula, però lo correcte o lo procedent termes democràtics és que el senyor Martínez hagués pres la paraula i hagués explicat les causes per les quals renuncia. No, jo crec que no és qualsevol renúncia i crec que ningú pot pensar que és qualsevol renúncia, i també l'opinió de l'actual president de la Diputació serà important. I crec que les formes hi hauria que haver-les cuidat, i crec que és molt important per a aquesta Diputació, per a la història d'aquesta Diputació, per als últims 20 anys, per als ciutadans, per als 135 municipis de la província, per mil motius, lo lògic és que el senyor Martínez prenguera la paraula. Jo sé que no és una persona que s'hagi caracteritzat per la seva voluntat de donar la cara ni se sentit o d'explicar-se i de prendre la paraula, però sí que crec sincerament que avui tocava. Després de 20 anys, no ha sigut un espontàneo, ha sigut 20 anys de mando en plaza, ha sigut la mà dreta, s'ha sentat a la dreta del padre, de l'expresident i de vostè, ha sigut el nucli dur, a més de lo que esta Diputació té com a una prioritat, que és la cooperació amb els pobles i el tramitar molts recursos públics, quantitats astronòmiques, si comptes els 20 anys que porten la casa, d'ajudes als municipis. No? Jo espero sincerament que algú expliqui la versió en seu institucional, no en seu institucional, en esta casa, que algú expliqui la versió de la dimissió. Dimitís vostè o el fan dimitir seguint una instrucció, però jo crec que hi ha dues versions confrontades i contradictòries. No? S'ha creuat una línia roja, és voluntat de la persona que se'n va, és el senyor Moliner qui està forçant la qüestió, no ho sé. No? Però tot sembla indicar per les pròpies decisions que han pres vostès que estem davant d'un cas molt desagradable en termes democràtics, en termes de convivència democràtica, en termes de salut democràtica. No? Jo crec que si no ens expliquen el contrari, este és un cas que significa el paradigma d'aprofitar-se del càrrec per a enriquir-se, agranar cap a casa. Ja està, no cal explicar molt més. Jo crec que això és el punt de trobada, el punt d'intersecció de lo que podem conceptuar com un comportament corrupte, corrupte en tant que degrada la llei, els comportaments purs en democràcia. Agranar cap a casa, confondre lo particular en lo general, lo públic en lo privat. És el perfil del tema que ens ocupa. No? Hi ha una altra variant també, que és estafar Hisenda, que és estafar a tots, per la qual cosa també hem segut notícia aquesta Diputació recentment. Entonces, estem així davant d'un fet molt greu, perquè què és la corrupció? La corrupció és incrementar el patrimoni i enriquir-se personalment aprofitant-se del càrrec. És això. Algun dia també es va matisar de que enriquir-se individualment o al partit o col·lectivament em donaria igual. Però si el senyor Martínez avui dimitís per la història de la depuradora de Borriol, que quasi, evidentment el que ha dit el senyor Nom de Déu, de l'Ajuntament, de regidors de Borriol, però quasi d'una manera fortuïta, quasi l'atzar a última hora, en l'últim minut, clar, tot això... nosaltres volem saber, i acabe, senyor president, ha sigut un fet aïllat, quasi trobat per casualitat, perquè ens han generat aquesta sensació de que per casualitat, alçant una pedra o descobrint lo que fora, dona igual, el tema s'activa.
ha sigut un fet aïllat o ha sigut el modus operandi cronificat aquí durant 20 anys? Jo crec que mereix la pena que vostè genere tranquil·litat, que el dubte raonable es pugui esvair, es pugui dissoldre. No hem construït un territori, no l'hem cimentat 20 anys en base a la suma de 3.000 fets aïllats que darrere puguen haver arbitrarietats. Vostè ha d'aportar seguretat jurídica, la garantia absoluta i contundent de que això no ha passat mai més, perquè hi ha centenars, potser milers d'expedients que ahir estan. Ha sigut un fet aïllat trobat quasi en l'últim sospir d'un expedient quan ja està a punt de consumar-se, o és un modus operandi que ha estat aquí funcionant sempre i que l'aparato o la capacitat analítica fiscalitzadora de la casa no ha sabut trobar mai? Ha sigut un regidor de poble el que ha interceptat la qüestió? Jo crec que el tema, senyor Moliner, i li ho dic a vostè, li faig el prec, hauria d'articular el mecanisme de fiscalització, d'investigació, per a garantir que això no ha passat mai més, que no ha passat en cap ocasió durant 20 anys que, bueno, pues anem descobrint que no ha sigut or tot el que relluïa, no? L'ús del poder per a servir-se'n és un missatge que ha emès la província de Castelló i esta casa en l'epicentre. Això no ens fa ser competitius, això ahuyenta inversions, això no és seguretat jurídica, ni igualtat d'oportunitats, ni equanimitat, ni objectivitat. Això és aprofitar-se'n del poder per a enriquir-se personalment. I això degrada la política, la institució i la moral pública de tot el món, no? Per tant, la pregunta és, ha sigut un fet aïllat trobat quasi d'una manera fortuïta o un modus operandi? És una pregunta concreta que li faig a vostè i que espere, no sé si avui, però en la major brevetat ens haurà de contestar, senyor Moliner. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Bracina, de la paraula. Muchas gracias, señor presidente. En el último pleno se preguntó por parte de un grupo de oposición cuál iba a ser el comportamiento del Grupo Popular en un caso así. De hecho, dijimos, tengo el acta y leo literalmente, nosotros, el Grupo Popular, no tendrá ningún diputado, no tendrá ningún diputado, lo dijimos dos veces, imputado por causas que supongan un enriquecimiento personal o familiar. Y, por tanto, en este caso, el señor Francisco Martínez presenta su renuncia que le hemos aceptado. Y es una línea roja evidente, tanto aquí, la marcada por el presidente Javier Moliner, como también en la Comunidad Valenciana. Preguntaba el señor Colomer si esto era un modus operandi. No, esto no es Andalucía, ni esto es el PSOE, ni aquí hay 240 imputados, porque insisto en que hay imputados que se marchan, pero hay otros imputados de ilustres apellidos que han sido ministros de España y presidentes de comunidades autónomas, imputados que no se van. E imagino que con el mismo entusiasmo al señor Chávez, al señor Griñán, que ocupan escaños en el Senado y que se quedan, no se van, como es el caso, usted les preguntará también eso, si era un modus operandi quedarse con el dinero de los desempleados de la comunidad autónoma andaluza, motivo por el cual hay 240 imputados, en su mayoría afiliados y militantes de su partido y de la Unión General de Trabajadores. Por tanto, se lo puedo responder con absoluta claridad. Aquí eso no era un modus operandi. Imagino y me gustaría escuchar de su boca que lo que han hecho ustedes en los pocos territorios en los que gobiernan tampoco era un modus operandi, aunque parece, da la sensación, por el número de imputados, los centenares de imputados y por los centenares de millones defraudados, da la sensación de que aquello sí que era un modus operandi. Por tanto, en esta diputación las líneas rojas están claras, líneas rojas. Hay otros partidos que tienen agujeros negros, repletados de millones hurtados y de imputados
por docenas que sí que deberían aclarar. Y, por tanto, como usted pide explicaciones de modus operandi, pues sabe bien que tiene la respuesta usted mucho más cerca que nosotros. Actuamos y se actuó, y preguntaba también el señor Nom de Déu, que estas cuestiones hay que evitar que sucedan. Se evitó en el primer minuto. En el primer minuto en el que el presidente Moliner tuvo conocimiento, se paralizó el acuerdo de pleno y no sucedió nada. Por tanto, aquella presunta transacción de terrenos jamás tuvo lugar. Esta diputación y el presidente Moliner llegó más rápido y más lejos que nadie. Decía el señor Colomer, y en eso coincido, que es que ahuyenta las inversiones. Y además de ahuyentar las inversiones, desmoraliza al ciudadano. Tenemos que ser ejemplares y dar ejemplo todos los días. Y yo creo que hoy, afortunadamente, la Diputación Provincial de Castellón está dando ejemplo. Pero desde aquel primer minuto, evitar que suceda supone evitar que suceda. Y se evitó que sucediese aquella adquisición de terrenos. De hecho, aquellos terrenos, como usted bien sabe, no han sido adquiridos. Por tanto, se evitó cuando sucede un comportamiento en cualquier administración, en cualquier ayuntamiento, en cualquier comunidad autónoma, lo que se debe hacer es tomar medidas. Se actuó más rápido y se llegó más lejos que nunca. E insisto, en este caso nosotros las líneas rojas las hemos trazado con absoluta y meridiana claridad. Y por tanto todo el mundo lo conoce, lo sabe y las tiene que respetar. Gracias, señor presidente. Muchas gracias, señor Nadeu. Gràcies, senyor president. Este diputat no tenia la més mínima intenció de participar en el concurs de veure qui la té més llarga ni en el concurs de veure quins imputats mos tirem al cap els uns als altres, perquè nosaltres no en tenim per a tirar-los al cap, però home, s'han dit algunes coses per part dels dos portaveus que han parlat després de mi que m'agradaria deixar meridianament clares. Això no se va descobrir alçant una pedra, sinó obrint la carpeta de l'expedient en la primera pàgina de l'expedient de l'operació en l'Ajuntament de Borriol, apareixien la informació que una vegada la vam posar en el meu coneixement també el grup municipal de Borriol, vam considerar que podia ser constitutiva de delicte, opinió que comparteix aparentment la Fiscalia. Per tant, no ha sigut per casualitat, ha sigut gràcies al treball ben fet del nostre grup municipal en Borriol. I la segona, per el que diu el senyor Barrachina, clar que se va actuar des d'ací i se va actuar abans de que passés, perquè ho vam avisar nosaltres. I jo el que he reclamat és que esta casa tingui que té o hauria de tenir mecanismes suficients per evitar que aquestes coses puguin arribar on han arribat. Perquè ja que ho volen saber, els diré com s'ha aconseguit saber això. S'ha aconseguit en unes condicions un tant peculiars. El nostre portaveu a Borriol, que és una persona que camina amb crosses perquè va patir una polio de menut durant més de 3 anys, el que va ser diputat d'esta casa i alcalde de Borriol, va prohibir que li posaren una cadira per a que poguera estudiar els expedients. Jo personalment en aquell moment ho vaig haver de denunciar a l'associació que defensa a les persones amb minusvalies físiques. Vull dir, ixe és el nivell. Ixe és el nivell d'ocultació que hi ha hagut i de les dificultats en les que hem pogut destapar això. I això ja està, ha passat, no ho havíem dit mai, ho dic ara. Que no passi més. Seria raonable que no tingui que ser un partit de l'oposició i en aquestes condicions qui detecti aquestes coses. Seria raonable que aquesta casa i totes les administracions tinguérem la capacitat de tindre mecanismes d'autocontrol, i ho he dit, en 360 graus, els de dalt vigilant els de baix, els de baix els de dalt i els dels costats a l'un costat i a l'altre, que és com se fan aquestes coses en els països que van una miqueta més avançats que nosaltres en transparència, per evitar que avui tinguem que passar vergonya, òbviament uns més que altres. Senyor Colomer. Sí, moltes gràcies. Bueno, tot el menú d'opcions que tenia el senyor Barrachina per a contestar, jo crec que ha triat una que no, vamos, que crec que no ajuda en res ni a esta diputació ni a esta província, no? Podríem dir, benvinguts a l'Àndalus, no? Benvinguts a la diputació d'Almeria, de Sevilla, de Granada, on estem? Jo crec que està desnortat, desnortat absolutament, perquè el tema que ens ocupa, el punt 10, si no em falla la vista, és acceptació de la renúncia de don Francisco Martínez Capdevila. Què me diu de Chávez, de Grinyan, de la UGT? Per mi el fàcil ara que seria, però no vaig entrar, no? Fer tota la retaïla aquí en la Comunitat Valenciana, que tots sabem en tota la premsa especialitzada internacional la caracterització que han fet d'esta terra, tota mena de diaris de totes les ideologies i maneres de pensar
de l'Europa Occidental i dels Estats Units que han caracteritzat a la Comunitat Valenciana i al PP. Vull dir, és un tema que se presta a difuminar-lo i a fer-lo del gran Houdini, no? L'escapisme. I vostè ha escapat al tema que ens ocupa. El tema que ens ocupa és que no li ha dedicat ni un segon a defendre el seu company Francisco Martínez. Ni un segon. Ni siquiera la manida presunció d'innocència. Fixen-se vostès si el punt de no sé què, de desastre, de naufragi, ha arribat a un límit que jo crec que no és cap disbarat, perquè vostè l'ha sentenciat ja, des del punt de vista de que no li ha fet la més mínima reflexió de presumpció d'innocència i accepte que la pretensió del senyor Martínez era claríssimament aprofitar-se'n del càrrec per a enriquir-se personalment. Aquest és el concepte estàndard, canònic, de manual, que la societat entén perfectament, és aprofitar-se'n del càrrec per a enriquir-se personalment. I vostès, jo ho he pronunciat deliberadament 3 o 4 vegades avui, i vostès a això no li posen cap però. El tema acaba en 2 qüestions. La garantia absoluta, senyor Moliner, i això ja és responsabilitat seva, no li costaria res d'assegurar-nos a tots, a nosaltres, els que estem aquí, als 600.000 ciutadans de Castelló, als operadors econòmics i socials, a tota la premsa i generadors d'opinions nacionals i internacionals, que això no ha passat mai més, perquè això vostès no ho van descobrir, van fallar els mecanismes de control, va ser des de l'Ajuntament de Borriol, des d'un grup de l'oposició que es va advertir, per tant, això es tindria que posar en guàrdia, ja que s'han rentat les mans com Poncio Pilatos en la defensa del senyor Martínez, jo crec que la tasca pendent seria garantir que això no ha passat mai més, perquè ahir tenim el de la depuradora de Borriol corregit i augmentat en els terrenys de l'aeroport, per exemple. Quina diferència hi ha entre la depuradora i els terrenys de l'aeroport? O una sèrie de casos que també des de Valldalba, respecte a que tenen el mateix perfil de prendre decisions des del poder per enriquir-se personalment. Vostè no es torna a equivocar, no torna a arribar, no sé, vostè presumís molt que ha arribat puntualment, però jo crec que acabaria de convèncer a tot el món, senyor Moliner, si arribara puntualment a fer una revisió crítica d'estos 20 anys o del present, perquè fins fa 2 telediarios estava a la dreta del padre. Garanties en aquest sentit, que a vostè tampoc el té que implicar en absolutament res, senyor Moliner, però jo crec que seria una bona decisió. I acaba, si no és bo per estar sentat aquí, si l'han tractat com a un corrupte d'una manera evident en la sessió d'avui, és bo per a ser alcalde de la Vall d'Alba? És una pregunta que deixa en l'aire. Senyor Balachina, té la paraula. Muchas gracias, señor presidente. Da el señor Colomer, impone en mi boca frases que evidentemente no he dicho. Dice el señor Colomer que yo doy por hecho que el señor Martínez se ha enriquecido. No, no. Es que es imposible que se haya enriquecido. Es imposible. Es que esa operación jamás tuvo lugar. Es que se actuó en el primer minuto. Es imposible. Por tanto, anóteselo aquí. No es que yo dé por hecho, es que doy por hecho de que es imposible que si no se produce una aprobación de pleno y, por tanto, una adquisición de terrenos, es imposible que si no hay adquisición haya venta. Imposible. Por tanto, no es que no lo pueda haber dicho, es que es imposible que lo piense. Y es que es innecesario que un demócrata como yo presuma la inocencia del señor Martínez, porque lo presumimos todos. Quienes le atribuyen enriquecimiento son ustedes. Yo lo que he leído es lo que he leído, y lo he leído a propósito, y se lo vuelvo a leer. No tendrá el Grupo Popular ningún diputado imputado, no digo que se hayan enriquecido, digo imputado, como el escrito de la Fiscalía proponía, imputado por delitos que supongan enriquecimiento personal o familiar. Digo imputados, no digo que se haya cometido, es que lo sé y usted también lo sabe. Es imposible que con la depuradora de Borriol se haya enriquecido nadie porque no se ha hecho, ni se han comprado los terrenos, es imposible. Estamos juzgando intenciones
y por tanto es lo que se está juzgando y lo que dijimos es lo que hemos cumplido. Y lo de modus operandi, entienda que se lo ha buscado, claro, es que me ha pedido esa respuesta. Señor Colomer, usted me estaba pidiendo, por favor, contéstame con los 227 imputados por los EDES. EDES, respóndeme. Porque cuando usted me ha preguntado si lo de adquirir o no unos terrenos que no se han adquirido era el modus operandi de 20 años, claro, me lo pregunta un socialista con 227 imputados, que esos sí que no se van. Esos sí que no se van. Usted podía haber empezado con el y tú más de la Comunidad Valenciana y vería como los y tú más del PP ya no queda casi ninguno. Y llegaremos a las elecciones del y tú más de los famosos imputados y no quedará ninguno, pero suyos, todos, suyos, aguantan todos. Es que hasta Magdalena Álvarez, para salir del Banco Europeo de Inversiones, tuvo que recibir, como usted bien sabe, presiones internacionales. Es decir, amenaza de cese fulminante. Por tanto, es que ha sido usted. Ha sido usted el que, hablándome de modus operandi, el que me ha llamado, el que ha pedido que le respondiese así. Luego, pedían que pusiésemos en valor la actuación de la oposición. Hace muy bien la oposición en fiscalizarlo todo. Todo. Nosotros, de hecho, en esta casa la Diputación facilita absolutamente todo. Es su papel, es su obligación. Y los expedientes, intuyo que también el del Ayuntamiento de Borriol tendría todos los informes técnicos. El de Secretaría, el de Intervención, los tendría todos. Y la oposición cumple con su obligación. Y, por tanto, es mejor que la oposición funcione y que cumpla con su obligación a que no lo haga. Y nosotros, cuanta mayor fiscalización, más tranquilidad para todos. Porque en lo que coincido con todos ustedes es que el y tú más y la corrupción es un elemento desmoralizador que empaña, cuando no ensucia, una vocación, la pública, que debería ser enormemente prestigiada por la de miles y miles de cargos públicos que gratis total trabajan todos los días en todos los pueblos de la Comunidad Valenciana y de España. Decía el señor Nomdedeu que no ha participado en el y tú más, porque él no tenía ningún corrupto que lanzar. Es verdad, señor Nomdedeu, no gobiernan más que en un ayuntamiento. Confío que cuando gobiernen en algún sitio lo hagan con mayor fortuna, señor Nomdedeu, que sus socios de Convergencia y Unión, que cuando tengan la oportunidad de gobernar, le deseo de corazón que el 100% de las personas que pongan en los cargos públicos sean mucho más honestos que los de sus antiguos compañeros de candidatura de Convergencia Democrática de Cataluña. Y, por lo tanto, esta diputación desde el primer minuto, actuó con absoluta rapidez y contundencia y hoy concluye un procedimiento en el cual, como he dicho, agradezco al señor Martínez el gesto y la puesta a disposición del acta está en este pleno de la Diputación Provincial. Muchas gracias, señor Barrachina. Per alusión, se la palabra al señor Martínez. Estimado presidente, diputados y compañeros de bancada, hoy tomo la palabra para expresar públicamente mi agradecimiento a esta institución y a los ciudadanos de Castellón por haberme permitido desarrollar mi labor política desde este escaño. Una etapa a la que hoy pongo fin, de manera absolutamente voluntaria, por respeto y coherencia hacia las directrices marcadas por mi partido y mi presidente. Han sido 27 años de labor en el ámbito de la corporación provincial, casi 19 de ellos como vicepresidente primero de la institución, una tarea que para mí ha sido absolutamente gratificante. Por eso hoy quiero agradecer públicamente a los presidentes Carlos Fabra y Javier Moliner la confianza que depositaron en mí para el desempeño de la labor en el área de infraestructuras y cooperación durante casi dos décadas, así como en el resto de las funciones que se me han encomendado durante este tiempo. Mi agradecimiento también a los funcionarios de la Diputación por su eficiente trabajo
en las distintas áreas de la institución. Y también quiero agradecer públicamente a mis compañeros de filas todo el apoyo y la amistad que he encontrado en ellos. He tenido a unos compañeros de partido y de equipo de gobierno magníficos, pero sobre todo he ganado sólidas amistades. Y por supuesto no puedo terminar estas breves palabras sin agradecer a los alcaldes de los pueblos de la provincia su colaboración y apoyo constante. Mi labor política me ha permitido estar en contacto con todos ellos para desarrollar planes provinciales, proyectos e infraestructuras cuya única finalidad ha sido siempre la mejora de la calidad de vida de los vecinos de la provincia. Los hechos demuestran que mi gestión ha sido imparcial y ecuánime en todos ellos. Hoy puedo decir con orgullo que en todos ellos he hecho magníficos amigos. Este es el gran regalo que me llevo. Hoy dejo mi escaño en la Diputación Provincial de Castellón, pero me siento afortunado de poder seguir desempeñando mi labor de servidor público en Valdalba. Voy a continuar trabajando por y para mis vecinos. Me marcho contento, consciente de que mi trabajo ha hecho posible que se cumplan muchas de las demandas de los castellonenses. Me marcho con la convicción de haber actuado siempre dentro de la legalidad y a favor de los intereses públicos. Gracias a todos. Moltes gràcies. Sometem a votació el dictamen del punt número 10. Vots a favor. Unanimidad, señor presidente. Moltes gràcies a la sessió.